De la naixó de fulles i de cants, abrigo el somni. Però el viuré fet vida a plenes mans, tota jo vida. Viuré relada en carn, la que em nodrí quan en crear-me. Déu em feu feble i dona amb un testí d'estels per l'ànima. Seré la flor d'abril d'aquest cos nou que s'esqueixava per fer el meu cos de rosa que es desclou en primaveres. Seré el somni florit d'aquella sang que em donà vida. Tu fores fet només de lei de fang, jo de carn teva. En els somnis de fulles i de cants, què som? Què fórem? Home i dona, tu i jo, més que germans, com cos i ànima. Et somnio en el somni d'infinit home de terra. Com més endins em colgui el teu pit, més somnis neixen. Només tinc una nosa sense bleix, avergonyida. I és que tu fores terra on el sol creix, jo, carn que es migra. De la naixó de fulles i centors vull ser la terra. Neixin vides i somnis de colors que el cos aixuguin. Neixin somnis i fills obrint la lluna de noves vides, arborades de tu, sang i perfum de mi, en ta carn teva.